La ventada de ponent m'ha obligat a baixar a casa des del terrat per contar-los que definitivament Mazón no pot eixir ni de palau ni fins i tot de sa casa, degut a les escridassades que el persegueixen cada dia. Però, a més, totes les televisions generalistes de l'estat espanyol parlen d'ell i assimilen el personatge a la mentida, el nyap i la manca de sensibilitat per la seva gent. Ahir, durant el pregó, va haver escridassada i gran, però és que avui no ha acudit a la romeria de les Canyes de Castelló de la Plana. Per què estan aguantant a Mazón? Què és el que té que amagar Feijóo, que el manté i que li dona suport? Si fins ara la solució era la seva dimissió i el recanvi per alguna persona del seu partit, amb el suport fins i tot de la Càmara, de la resta de la Càmara, ho havia anunciat, els socialistes ho havien anunciat així, ara ja és impossible. Ara tota la bancada de l'esquerra demana eleccions anticipades. Si és així, votem i en pau.